El ruc català és una espècie autòctona a Catalunya que a dia d'avui es troba en perill d'extinció. I és que si bé en el passat aquest animal va comptar amb prop de 50.000 exemplars a la regió, a dia d'avui s'estima que només en queden uns pocs centenars. És per aquesta raó que municipis com Sant Climent de Llobregat han impulsat la iniciativa Cuidem la gent cuidant l'entorn, un projecte que té com a objectiu la recuperació del ruc català a través del seu ús en la neteja de boscos i rieres del municipi. D'aquesta manera, prop d'una dotzena d'aquests rucs seran guiats a través de les rieres que travessen el municipi des de la zona de Can Colomer dels Escarbats per l'interior de la riera fins al seu desembocament a Viladecans. El ruc què fa? Es menja tot el que són les canyes principalment i tota la part de les rieres perquè puguin estar, que l'aigua faci la seva trajectòria normal sense entaponaments. Què fa el ruc català? Doncs aquesta doble vessant, menjar i també netejar. La iniciativa s'ha impulsat des de la cooperativa d'iniciativa social Can Colomer, en col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Climent, els quals esperen consolidar el projecte i ampliar la zona de treball. Volem que facin totes les rieres del poble. Sant Climent està vessant amb tres rieres i el que volem és que aquestes rieres també estiguin mantingudes pel ruc català i per treballs manuals que farà l'home, per suposat. Es complementen les dues, no només amb les burres de Can Colomer, sinó també amb els treballs manuals que estem apostant des de l'Ajuntament. Finalment, cal destacar que l'Ajuntament ha aportat una partida de 10.000 euros per al projecte, destinada a motiu de defensa i protecció d'incendis a l'entorn natural.